En la primera sessió, una professora ens va explicar el que tindrien que fer en el projecte. Hem canviat la metodologia i un equip de professors han col·laborat en el projecte. Ens han explicat el que és un Petxacutxa. Un Petxacutxa és una presentació de multimèdia que consta de 20 diapositives, cada una amb 20 segons, en total 6 minuts 40, en el que tracta d'exposar un tema. En aquest cas era una professió. Sí, però te'n recordes que abans tinguem que preparar les entrevistes per als professionals, no? Vingueren 10 professionals, si no m'equivoque, Sí. un per a cada equip de nosaltres. Nosaltres teníem a Jesús de Bon i a Paco de Vallecabres. Que bé que se ho passaren. Fem una sintonia en Jesús de Bon que mos queda superbé. Sí, mos ensenya com posar. Te'n recordes de quan va vindre el gran Ximón Rojo? Esclar. És que és un home molt apassionant. Ens va transmitir tot el que pensa del seu treball d'una manera molt clara i concreta. Sí, tenia una llengua increïble. Parlava molt. Un fiel. I te'n recordes de quan vàrem visitar aquell teatre? Com s'anomenava? La sala Rusafa. Veritat, veritat. També hem fet un professiograma. Un professiograma és un recull d'informació sobre una professió en un sol full. Contenia les habilitats del treball, els estudis necessaris, les professions relacionades i moltes coses més. Per a completar el professiograma, vam necessitar a l'orientadora per a que digueren els estudis relacionats en unes de les professions i etc. Ja amb tota la informació que teníem, vam començar a fer el Petxacutxa. També ens repartirem primer els càrrecs, també començarem ja a adjuntar tota la informació de l'entrevista més el del professiograma i començarem a fer el Petxacutxa, buscant fotos amb qualitat, ja que el Petxacutxa no té molt de text. I també anàvem fent el guió de cada diapositiva, que va ser una cosa que ens va costar més, ja que tenia que quedar 20 segons o 18 aproximadament. Quan vam finalitzar els PowerPoints i el diàleg, vam tenir que exposar-lo. A més, estàvem molt nerviosos i durant les exposicions teníem unes rúbriques en la qual puntuaven com havien fet els nostres companys la seva exposició. Els millors 2 petxacutxes de cada classe van passar a la gran final, on tenien que millorar coses de la seva presentació per a poder guanyar. La gran final, un event de proporcions èpiques i molt interessant.